aconseguir un reequilibri territorial. I des de la Diputació de Barcelona, que tenim la visió posada en els 311 municipis, sabem que hi ha moltes més mancances en municipis i en polígons que estan situats fora de l'àrea metropolitana que no en els que estan dins l'àrea metropolitana. No podem excloure ningú, evidentment, però sí que tenim una voluntat, en aquest cas, de prioritzar aquells polígons que estan més malmesos, que necessiten més capacitat d'adaptació, que necessiten més inversió per posar-se al dia i sobretot que donin aquesta infraestructura bàsica econòmica a llocs del territori que necessiten que els seus polígons industrials, les seves àrees econòmiques, siguin molt actives per mantenir aquell territori viu. Per tant, des d'aquesta perspectiva, nosaltres obrim aquesta convocatòria a tots els municipis, però prioritzarem, evidentment, aquelles intervencions que entenem que són absolutament necessàries a totes aquestes àrees de la Catalunya interior.